La remodelació de la carretera entre Cànoves i Cardedeu ja és una realitat. La inauguració aquest migdia per part de Marc Castells, diputat d'Infraestructures, i Joaquim Ferrer, responsable de Territori i Sostenibilitat de la Diputació de Barcelona, ha oficialitzat les reformes que durant més d'un any s'han fet en aquesta carretera. Creiem que el fet de que l'haguem ampliat, que l'haguem fet més segura, va amb la línia del que volem des de la Diputació de Barcelona, que fer unes carreteres que siguin normals, siguin europees, siguin modernes, siguin innovadores, i penso que aquest exemple és un exemple que podem vendre a tot el món. Amb una inversió de més de 2,5 milions d'euros des de la Diputació de Barcelona, les obres han ampliat la calçada i han construït 3 rotondes a les principals interseccions. A l'acte d'inauguració també hi han assistit l'alcaldessa de Cardedeu, Calamant de Vila, i l'alcalde de Cànoves, José Luis López. Les millores d'aquesta carretera han incrementat considerablement la seguretat en un dels punts negres de la xarxa viària catalana. És un increment de seguretat per la gent que hi transita, un millor servei amb els nostres veïns, perquè pensem que Cardedeu, Cànoves i els Vilamajors són 3 municipis, tant Sant Antoni, Sant Pere de Vilamajor, Cànoves i Cardedeu, que compartim moltes coses. I aleshores doncs, això fa que hi hagi un trànsit permanent i que la gent ho pugui fer, pugui anar i venir amb més seguretat, és important. La carretera entre La Roca i Vilanova del Vallès, considerada una de les més perilloses a Catalunya, segons els informes del RAC, és la signatura pendent al Vallès Oriental.